Bé, primer de tot, bon dia a tothom. Més que res, jo donar-vos la benvinguda de part de tot l'equip que represento. Donar-vos la benvinguda aquí al CEI, al Centre d'Empreses de la Paeria de Balaguer. És un centre que acull el que serien les àrees de promoció econòmica i d'ocupació de la paeria. I aquí, després, quan donem un tomb, veureu que hi ha diferents despatxos amb gent que treballa les àrees. I bé, és un centre que el que fa és donar servei a tot el que seria el món empresarial. I disposem de moltes sales, des de sales més grans per fer jornades tipus més empresarials o de diferents professionals de diferents sectors, a sales més petites per poder fer reunions, despatxos de tot el que seria els nous emprenedors o gent que comença un nou projecte, hi ha tota una zona de VIP d'empreses i l'espai que avui ens ocupa, que és el coworking. I bé, dit això, passo la paraula al Jaume, que us explicarà una mica en què consisteix la jornada d'avui i els serveis una mica més detallats. Gràcies, Esther. Bon dia i benvinguts altre cop. Avui us hem convocat en el marc de la setmana del Cowork Fest. Cowork Fest és una setmana que impulsa una associació que es diu Coworking Rural, de coworkings, no metropolitans, que podeu trobar des de les Terres de l'Ebre fins a Olot, passant per Valls, òbviament Balaguer, etc. I el que hem pretès al llarg d'aquesta setmana és justament donar a conèixer als professionals, als autònoms, etc., gent que potencialment poden ser usuaris d'aquests espais, doncs que sàpiguin que en tenen un ben a prop. Per tant, el que farem ara és fer-vos una presentació d'una banda del que els estudis i enquestes que es fan regularment preguntant als propis coworkers, a la gent que hi treballa, quins avantatges hi troben en relació a treballar a casa o a treballar en una oficina convencional. El món del coworking és un món molt nou, va néixer el 2005 a Califòrnia i s'ha extès per tot arreu i té uns creixements exponencials. De fet, ara hi ha immobiliàries, empreses immobiliàries que es dediquen exclusivament al totxo, que es dediquen a invertir en edificis sencers per posar-hi 1.000 persones que treballen amb aquest model d'espais compartits. I també hem vist al llarg dels darrers anys, sobretot arrel de la pandèmia, com empreses amb molts treballadors, la figura, el perfil normal d'un coworker és aquell professional autònom que treballa pel seu compte o que és un nòmada digital, que se'n diu, que treballa per ell, però també està apareixent amb molta força empreses que per diferents raons lloguen plantes senceres pels seus treballadors. Això distorsiona una mica el model que nosaltres volem explicar aquí, però en tot cas és un model que evoluciona i que creix amb molta força. Deia que el que us presentarem ara hi ha una publicació especialitzada en temes de coworking, que és una publicació periòdica que es diu DESMAC, que va fer una enquesta i que la va actualitzant cada any, preguntant als usuaris, com deia, com és la seva experiència en un espai de coworking. I això és el que veurem ara molt ràpidament. Diu el 70% dels que han canviat l'oficina tradicional pel coworking diuen que es troben millor. No sé si això és molt específic. Diu el 64%, que hi ha coses ja més concretes i interessants, diu el 64% dels que s'han passat al coworking afirma que és més capaç d'acabar la feina puntualment. El 68% diu que es poden centrar més en la feina. El 92%, després veurem què ens diuen els coworkers de la casa, diu que el 92% dels enquestats diuen que estan satisfets amb el seu espai de coworking. Des que treballen en un espai de coworking, el 91% dels enquestats diu que ha millorat la seva interacció amb altra gent. Aquest és els punts forts que ha de tenir un espai de coworking o un viver d'empreses en sentit ampli com el de Balaguer. Que la gent es trobi i interactuï i que en surtin projectes. Diu el 60% està més relaxat a casa des que ha optat per un coworking. De fet, el coworking, i en aquesta comarca aquest perfil es dona bastant, gent
que a diferència de Barcelona o ciutats on els habitacles són petits, aquí d'espai no en falta, però sí que hem tingut coworkers que venen a treballar aquí per no estar a casa, simplement perquè si no no es mourien, aniran en pijama tot el dia. La gent es disciplina, diu jo vull treballar tota l'hora tal l'altra, i quan sóc a casa, estic a casa, descanso, estic amb la família i m'oblido d'altres coses. El 90% dels que han passat al coworking diu que han guanyat amb seguretat i confiança. Aquesta és una dada interessant, diu que el 50% dels professionals i dels emprenedors que han traslladat la seva activitat en un espai de coworking han incrementat els seus ingressos. Això no és per art de màgia, és fruit també d'aquesta capacitat de ser més productiu, d'interactuar amb altres persones, de ser més creatiu. El 77% dels enquestats diuen que amb el coworking ha crescut la seva xarxa de contactes professionals. Gairebé 4 de 5 cada 5 enquestats expliquen que des que treballen en un espai de coworking són més productius. Això és una mica una caricatura d'un senyor, si ho veu de lluny, treballes a casa però tens la rentadora en marxa, tens la criatura que plora i això no és l'entorn més adequat. Per tant, deixar de treballar a casa i incorporar-se a un coworking permet diferenciar la vida professional de la personal, de la familiar, ajuda per tant a millorar el rendiment i acaba, òbviament, amb l'aïllament professional. Facilita el contacte amb altres professionals, multiplicant les possibilitats de col·laboració i fomenta la generació de nous projectes i feina, millorant els ingressos. De fet, d'aquest resultat de que hi hagi relació entre els que treballen en un àmbit com aquest i que porti a que hi hagi col·laboracions i neixin projectes, en tenim exemples en aquesta casa, i exemples, alguns d'ells molt potents. Professionals que aparentment no tenen cap relació uns amb els altres, parlant, fent un cafè aquí, com esteu fent vosaltres avui, arriben a la conclusió que poden col·laborar o un dona una idea amb un altre i d'aquí sorgeixen coses. De fet, d'aquest espai no en diem l'espai de la cafetera, sinó en diem espai relacional, justament per accentuar això. I el lema d'aquesta sala és prohibit no parlar amb desconeguts. Al contrari que es diu a la canalla, nen, no parlis amb desconeguts, la idea aquí és que la gent parli amb tothom, es coneguin i sàpiguen tu què fas. I jo què deixo de fer? I neixen aquestes possibilitats de col·laboració. Bé, aquí es repeteixen alguns dels conceptes que ja hem vist. El coworking dona visibilitat als professionals, emprenedors autònoms, freelancers, microempreses i augmenta les oportunitats de treball i col·laboració. Comporta també una reducció de despeses, com deia l'anterior transparència. Aquí només pagues per disposar d'un espai amb una cadira i un d'això, els de més serveis, la neteja, els lavabos, factures de llum, això, oblida-te'n. Tu vens aquí, treballes, endolles el teu ordinador i s'ha acabat. El coworking és una nova manera de treball en què es prima la col·laboració sobre la competència, permet formar part d'una comunitat de professionals marcada justament per la diversitat. Aquí hi ha de tot. Hi ha alguns coworkings que efectivament són monotemàtics, en l'àmbit de l'art, etc. No és el model que tenim aquí. Aquí el que ens interessa és que hi hagi varietat i diversitat. Pel que fa concretament al nostre coworking, que és el que oferim a la gent que ve a treballar aquí, disposar d'un espai de treball amb accés a internet, amb fibra òptica, pàrquing, sales per dur a terme reunions, presentacions, formació o videoconferències. El tema de les sales és important per la gent que li fa una mica de respecte a anar a treballar en un espai compartit perquè sembla que el teu veí està al cas del que tu fas o del que tu deixes de fer. Això aquí està, aquí i a tot el món del coworking està perfectament solventat. Tu tens un espai, com veurem després quan fem la visita a l'espai de coworking, tens certament un espai de treball on hi ha altres persones, però hi ha tot un seguit de sales que estan a disposició d'aquests coworkers, que si tens una trucada una mica delicada, doncs te'n vas a un despatx tancat, si tens una visita te'n vas a un despatx tancat, si has de fer alguna cosa que requereix una certa privacitat o un excés o un plus de concentració, aquestes sales són també pels coworkers. És a dir, tens l'espai comú per anar fent i tens aquests espais per qualsevol moment puntual del dia que ho necessitis,
tanques allà, reps a qui sigui, parles del que sigui, etc. Compatibilitzem les dues possibilitats. Hi ha un servei de recepció i de reprografia, a baix tenim a la Belén, que s'ocupa de rebre a tothom i dir si el senyor tal hi és o no hi és, o si el vol trucar, en fi, el que convingui. Ja disposem de bústia i servei de recollida de correus, certificats i paqueteria. Òbviament es pot utilitzar l'adreça del CEI com de la seva activitat empresarial i professional. De fet, aquí tenim una figura que per 60 euros a l'any una persona que no sigui físicament aquí hi pot domiciliar l'activitat. Això, sobretot, a nivell d'imatge del professional i de l'empresa. No és el mateix que tinc l'empresa al menjador de casa que la tinc en un centre empresarial. Insisteixo, aquesta gent també tenen, encara que no són coworkers, no tenen despatx aquí, amb aquests 60 euros que paguen a l'any, si puntualment han de rebre algun client, tampoc el rebran al menjador de casa, el poden vindre a rebre aquí. Truquen a la Belén, Belén, escolta, vindré demà i cito una sala per 3 persones de 10 a 12. Els promocionem a través dels mitjans de l'Ajuntament, els facilitem networking mitjançant la comunitat d'emprenedors i de les xarxes a les que pertany el CEI i els facilitem la presència a fires. La presència a la Fira de Balaguer és gratuïta pels coworkers, pels usuaris del CEI que ho vulguin. També hi ha una presència que ha estat utilitzada àmpliament per usuaris del nostre centre a la Fira de Sant Miquel, a través de la Diputació, on sembla que són 50 euros, pots anar allà i tindré un petit espai per tu i donar-te a conèixer. I l'altra cosa interessant és que els usuaris del CEI Balaguer, del nostre centre, disposen d'espais de treball gratuïts a desenes de centres empresarials d'arreu de Catalunya. El CEI de Balaguer, el nostre espai de coworking, és membre de Covocat Rural, aquests coworkings rurals, però també de la entitat mare, que és Covocat, que és l'Associació de Coworkings de Catalunya. Per tant, si un usuari d'aquí té rebre un client o té una reunió a Barcelona, doncs no sé, en funció del que li interessi geogràficament, tenim uns col·legues que estan a Rambla de Catalunya i tenen un coworking, doncs pots quedar amb algú i escolta, quedem tal dia, tal hora allà. I això és de franc. I parlo de Barcelona, com podria parlar, com he dit, d'Olot o de Tarragona o de Girona. Què he fet ara? No. Aquí. Aquest és un coworking, és un espai de titularitat municipal, per tant no anem a buscar un benefici empresarial legítim, sinó que el que pretén la paeria és afavorir l'activitat econòmica a la ciutat i a la comarca, afavorir i donar a conèixer aquest model de treball que és el coworking, perquè està constatat que dona, com hem vist, bons resultats i, per tant, els preus, en fi, són preus pràcticament, diria, testimonials. Una persona que vulgui tindre un espai fix amb tots aquests avantatges que us acabo de comentar, pagaria 40 euros al mes. Tenim una altra figura per la qual es paga 15 euros al mes per a aquelles persones que vulguin provar el coworking o diguin no, jo estic còmode treballant a casa, però anar un cop o dos a la setmana al CEI, fer un cafè i treballar allà per sortir i veure altra gent, m'interessa, però no hi aniré de forma diària i permanent. Aleshores tenim aquesta figura que vens 2 cops a la setmana com a màxim i pagues 15 euros. Pagues 15 euros. Per les persones que venen aquí, que recordem això és un viver d'empreses, per tant intentem ajudar a la gent a que arranqui els seus projectes empresarials, aquí els ajudem a fer el pla d'empresa i durant el temps que dediquin a fer el pla d'empresa, fins un màxim de 3 mesos, que ens sembla que és raonable, poden fer aquest pla, poden treballar des d'aquí, des de l'espai de coworking, de forma gratuïta. I després, òbviament, tenim la figura dels usuaris ocasionals, la gent que són passar volant, o ens ha donat el cas, gent que tenim treballant aquí l'estiu o una setmana per gastar la família de vacances per aquí, i o si estan una setmana, o si estan un mes, o si estan 2 dies. També, al marc del que estem comentant,
hi ha gent que perquè això també ho fem, lloguem sales a gent externa perquè es trobin si es tracta de reunions professionals. La setmana passada es van trobar dos socis d'una empresa, que un és de muntanya, l'altre de Lleida, i van dir, escolta, ens deixaríeu una sala per tot el matí durant el dia, que hem de parlar de no sé què. Aquesta feina també la fem. Aquí, ara estem en aquest espai relacional, la paeria, juntament amb la Diputació, desenvolupa un projecte de promoció de les energies renovables i l'eficiència energètica, que és aquest expositor gran que teniu allà. En el marc, això ha rebut un finançament de la Unió Europea, la qual cosa ens permetrà arranjar i fer encara més còmode i més pràctic tot l'edifici. Aquí teniu uns plànols del projecte que es finançarà amb aquests recursos. Ja dic, té subvenció provinent de la Unió Europea i de la Generalitat, també de la Diputació, i també hi posarà, òbviament, recursos l'Ajuntament. Per tant, el que veieu aquí, ara és una sala, si em permeteu, potser una mica despullada, però tindrà un canvi radical, a millor. Després, quan us aixequeu, podeu donar un cop d'ull als projectes. Aquest és l'espai de coworking que veurem després a baix. També tot això pateix un canvi a millor molt important i sobretot fixeu-vos que l'espai de coworking on un treballador que treballa aquí s'instal·la, té la seva cadira, té la seva guixeta per deixar les seves coses, però aquest és el seu entorn de treball. El teu coworking no és aquesta cadira, és aquesta cadira, sales de reunions, aquí ficarem una sala dedicada exclusivament a videoconferències, un espai molt professional perquè això va a més i per tant es tracta que tinguem a la comarca un espai professional de primera qualitat per fer aquest tipus d'activitats, sales per formacions, a vegades si has de fer una presentació del teu producte o dels serveis que ofereixes, ho pots fer també de forma gratuïta. Per tant, insisteixo, això és l'ecosistema del coworker, no és la seva cadira. És tot això, a banda que hem dit de pàrquing, etc. I aquí ho deixaríem. I ara demanaria a la Gemma Cortada que s'acosti perquè en el marc de ja hem dit, tenim aquesta voluntat de promocionar aquest model de treball compartit, de que la gent es trobi, pugui contrastar, pugui veure si hi ha possibilitats de col·laboració entre elles. Hi ha un públic molt particular, que és el de les dones, i amb la Gemma, que és la gerent del grup d'acció local del Líder. El grup Líder és qui ha impulsat tota la setmana del coworking arreu de Catalunya. Ens explicarà quines malifetes pensem entre nosaltres per fer aquestes promocions i aquest concretament en el cas de les dones. Primer agrair a la paeria i al Jaume especialment, si em deixa l'Ester, sempre la voluntat que té a portar a terme tot el que ha explicat, que ho ha explicat superbé i jo crec que després quan baixem la Belén tindrà una cua allí de gent que es vulgui apuntar, perquè a veure, és que realment no acabem de veure els avantatges fins que fem aquest pas. Ara que tots més o menys han provat el teletreball, sabem ja el que és estar a casa de veritat, abans només ens ho explicaven, ja ho sabem, i també veiem que quan estem en un entorn professional, el que han dit les persones que ho han patit és que realment s'ha de transformar així. No és una cosa sorprenent, sinó que a vegades penses que és de lògica pura això, però a vegades ens costa fer el pas. Llavors amb el Jaume, tampoc hi ha moltes entitats que es dediquin a la promoció econòmica al territori, llavors parlem sempre i li explico coses que penso i una de les coses que fa temps que pensem és que les dones a vegades es visibilitzen poc el que és a l'hora que demanem opinions en temes d'economia o promoció econòmica. I llavors ja fa temps vaig començar una mica a recopilar quines dones eren emprenedores o empresàries per tenir-les una mica ubicades i poder-los oferir tant serveis com demanar-los opinió. I quan li vaig explicar al Jaume que estava fent això, em va dir, home, Gemma, potser les podem invitar, que un dia al mes vinguin aquí a treballar al coworking i es trobin entre elles i anem fent comunitat, no només amb dones soles, sinó també amb altres empreses dirigides per homes que també vinguin aquí a esmorzar o a utilitzar els serveis. I aquesta és la notícia que havia de donar el Jaume, però m'ha cedit amablement que ho fes jo, però tot el mèrit realment és seu.
de la voluntat d'oferir l'espai i de la voluntat de voler col·laborar també amb altres entitats. Doncs aquí hi ha públic majoritàriament femení. Sapigueu que si teniu interès en participar en aquesta comunitat d'emprenedores, de professionals, dones de la comarca, només cal que ens ho digueu, ho podeu dir directament a la Gemma, que és que dinamitja aquest grup, i la idea és aquesta, que les dones, òbviament, si després, com has dit tu, tindrem una fila de gent que farà poc, que s'apuntarà al coworking, però aquelles que no facin aquest pas, perquè treballen a altres municipis, estan lluny, o el seu perfil no dona per això, sàpiguin que un cop al mes intentarem que vinguin aquí, farem un cafè com hem fet avui, puguin parlar de les seves coses i ja que són aquí es puguin quedar la resta de la jornada laboral per treballar fins que acabi cadascú la seva jornada. La idea és fer un cop al mes, també amb la regidoria, amb l'Ester hem parlat, més o menys lligat amb això, en què insisteixo sempre en la idea que hem de procurar que la gent ens trobem. Doncs estem pensant en fer un vermut mensual per, més enllà de les dones, també les dones, òbviament, per als emprenedors, empresaris, comerciants, etc. de la nostra comarca, que un cop al mes vinguin aquí, en aquesta sala, a fer no el cafè, sinó ja ho farem més tard, el vermut, i portarem sempre algun ponent d'interès que pugui explicar alguna cosa que susciti debat i reflexions entre la comunitat ja dic, d'autònoms, professionals, empresaris, no només de Balaguer, sinó de la comarca. I ara, per acabar aquesta presentació, voldria demanar a dues de les actuals usuàries del coworking que ens expliquin, en primer lloc, a què es dediquen, en segon lloc, per què van fer aquesta opció de venir a treballar al coworking, i en tercer lloc, perquè ens facin quedar bé, que expliquin com ha resultat la seva experiència aquí al CEI Balaguer, al nostre coworking. Per tant, demanaria a la Maribel Contreras i a la Vanessa Saura que s'aixequin i facin aquest petit speech. Bon dia a totes. Jo soc la Maribel Contreras, soc coworker des de fa crec que 3 anys que estic aquí al CEI i la meva experiència és que jo vaig decidir venir aquí. Jo no coneixia aquest espai, no sabia que existia, vaig venir per un taller i a partir d'aquí vaig decidir venir, soc usuària habitual i el tema era que jo en aquell moment tenia una idea tenia una idea al cap que no sabia com donar-li forma i vaig venir aquí perquè era una manera de professionalitzar-me una mica, de sortir del menjador de casa i dir, tinc la meva taula de treball. Perquè quan estàs a casa estàs pensant que si has de ficar la rentadora, que si no te pots oblidar això de la compra, que si has d'anar a recollir la cabanalla, en canvi si tens un horari de feina, tot això tu organitzes i te'n vas a treballar. I de cara, jo no sé vosaltres, però jo amb ma mare, quan treballo des de casa, penso que estic mirant el YouTube, o no sé, però tota l'estona m'estan interrompent. En canvi, si marxo, també de cara a la galeria, estic treballant. Que treballo, I moltíssimes facilitats. El tema és com quan ets estudiant, no? Quan vas a la biblioteca saps que vas a estudiar, doncs quan vens aquí al coworking saps que vens a treballar. Aprofites molt més el temps i tens un munt de serveis, com ara que hi hagi una persona a recepció, que si tens una visita t'avise, tu li dius que avui vindrà una visita, m'avises quan d'allò. O sense avisar, si pregunten per tu, la Belén truca, que tens aquí algú que demana per tu. I vas a una sala, te reuneixes, això dona molt caché. Jo soc coach empresarial, ajudo empresaris a dinamitzar els seus equips i la veritat és que, clar, això requereix privacitat. Sembla que el coworking no l'hagi de tenir, però realment sí, perquè tu al coworking, a l'espai de coworking, fas la feina de gruix, la feina la que no necessita privacitat, i quan t'has de reunir amb un client, que has de fer una videotrucada, per exemple, jo en faig moltíssimes perquè la meva clientela està a molts quilòmetres d'aquí, però en el moment que tinc una videotrucada reservo la sala, com que les reunions no són esporàdiques, que són programades,
doncs reserves una sala, te'n vas i no hi ha cap problema. També a vegades faig formacions, jo he fet servir la sala de formació i perfecte, té tot l'equipament que necessites, el projector, el televisor algunes vegades, no? O si és una cosa més gran, també tenim la sala polivalent, que em sembla que no ho has comentat. La sala polivalent és la que hi ha a baix, és enorme, no sé quin aforament té, ho saps? Infinit, imagina't. I bueno, no sé, què puc explicar més? Jo la veritat és que és el que us deia, soc habitual, per tant jo tinc la clau, puc entrar i sortir quan vull, com que la meva feina va en funció al client, doncs si he de venir a treballar un diumenge no tinc cap problema, vinc a treballar un diumenge i ja està, i a mi això em dona moltíssima llibertat. Per mi, jo estic encantada. Bé, jo soc la Vanessa Saura, soc traductora i correctora. Fa 10 anys que vaig començar com a autònoma i crec que més o menys com la Maribel, que estic aquí al coworking. Sí. I bé, jo sí que vaig començar a treballar des de casa, estic molt acostumada a treballar des de casa, però sí que és veritat que quan vaig saber que hi havia aquest espai vaig decidir començar a provar aquí, a veure què tal, i sí que et dona el que comentava la Maribel de la privacitat, perquè a mi hi ha clients que, tinc clients de tot arreu, i no m'interessa que sàpiguin si jo estic vivint a Balaguer o estic vivint a Camarasa o a Tremp, no m'interessa, o sigui, concretament la meva adreça personal, no m'interessa. El tema també de les sales sí que les utilitzo molt perquè per fer reunions és molt més senzill que no que estiguis a casa, que el veí et truca, estan fent obres, truquen al telèfon, hi ha moltes distraccions. I a mi em resulta més fàcil poder tenir un espai professional, això, fer una videoconferència, estar en aquell moment amb el client, i també tenir un lloc físic on concentrar-te, saber que en aquell moment és horari de treball, que no hi ha res més, el que deia, no hi ha rentadores, no hi ha... m'aixeco i vaig a la nevera i fer altres coses, sinó que en aquell moment estàs treballant. També és positiu pel fet de conèixer no només altres persones, sinó altres maneres de treballar. Amb la Maribel moltes vegades intercanviem la manera de treballar, i tot comunicació amb els clients, temes de negociar pressupostos, coses que poden semblar molt banals, però al final són el nostre dia a dia perquè que toquem cada dia. I bé, la meva experiència ha estat molt positiva també. També el tema de, com comentava la Maribel, de l'accés, de poder venir i no haver de donar explicacions si vinc a les 8 del matí o a les 7 de la tarda i estar-me l'estona que em convingui i tenir això un espai tranquil on puguis compartir experiències amb altres persones i al final continuar sent emprenedora i portar la teva activitat. I per mi molt bona experiència. Sí, exacte. Sí. Com podeu imaginar, tenen una reducció del 100% a la propera mensualitat. I ara, sense més, us invito a agafar, que veig que ha sobrat molta cosa, a fer un altre cafè, fem això del compartir, de xerrar una mica i parlar els uns amb els altres, i després, si us sembla, anirem tots a baix, us ensenyarem aquest espai del coworking, les sales que volten per la vora, que ara veureu el que és, l'ara, i aquí veureu el després, perquè us feu una idea. Res més, insisteixo, moltes gràcies per venir i, en fi, com amb tots vosaltres, ja sigui pel vostre propi personal interès per aquest espai o també perquè ho doneu a conèixer. Molta gent se'ns queixa de que no coneix aquest espai, la seva ubicació està en una part de la ciutat volguda expressament per la paeria, per revitalitzar-la, donar-li més dinamisme, però està en una part que no és de circulació habitual dels ciutadans de Balaguer o dels comarcants quan venen a Balaguer. Per tant, molta gent es queda sorpresa quan diu, caram, això tinc a Balaguer, perquè estan una mica, insisteixo, a part. Aleshores hem de fer potser una mica més de sobreesforç en comunicar l'existència d'aquest centre i del que ofereix als emprenedors, als professionals, als autònoms. Per tant, us invito a això, a reflexionar si us interessa i donar-lo a conèixer als vostres coneguts, amics i saludats. Moltes gràcies.